Bona música i bona lletra. Amb la Big Band de l'Escola de la Concepció va començar l'acte de lliurament de l'edició número 23 dels Jocs Florals de l'Eixample, que va tenir lloc a l'Auditori dimarts 29 de maig. En aquesta edició s'han presentat 234 relats de 58 centres del districte, entre ells 31 escoles d'educació primària, 26 centres de secundària i un d'educació especial. Els 3 primers classificats en cada categoria van pujar a l'escenari per rebre una rosa i les felicitacions del jurat. Seguidament, la rapsoda Roser Ros va llegir alguns fragments dels treballs guardonats amb el primer premi en cada categoria. L'escriptora Mercè Canela, que va exercir de padrina dels Jocs Florals, i el regidor del districte, Gerard Ardanuy, van concloure l'acte tot destacant l'alta qualitat dels treballs presentats. Assistiu a un lliurament de premis sempre és una mica emociona i al mateix temps pot acabar frustrant una mica si no has guanyat. Jo n'he guanyat alguns de premis, també m'he presentat a molts que no me'ls han donat. Us animo a continuar escrivint, a continuar llegint. Llegir és importantíssim i si voleu escriure, llegir és clau, perquè és quan se n'aprèn. I a tall de cloenda, dir-vos, com s'ha dit abans, que teniu a la sortida d'aquest acte, teniu l'edició de l'any anterior, dels 22è Jocs Florals. Dir-vos que el que avui hem fet aquí és simplement, hem estat una estona escoltant i donant premis a nois i noies, escriptors i escriptores, que heu demostrat que amb els vostres treballs que la literatura catalana, en vers o en prosa, està ben viva. Que sou tots i totes vosaltres els que feu cada dia que el nostre país tingui l'honor de tenir una llengua, que tingui una llengua que és bandera, que construeix cultura i que construeix comunitat. I això ho ajudeu a fer vosaltres, els vostres mestres, els vostres professors i professores, les vostres famílies, i per tant animar-vos a no parar d'escriure i de llegir.